A tots i a totes, el meu nom és Didac Navarro Ciurana i avui us faré la ponència que us faré és sobre les terres rares, l'or del segle XXI que controla la tecnologia. Jo sóc geòleg de formació i de professió i actualment estic fent investigació a la Universitat de Barcelona i docència a la Universitat Autònoma de Barcelona. Abans de començar amb aquesta ponència sí que m'agradaria comentar una mica o fer una reflexió sobre com la societat veu la figura d'un geòleg i d'un científic. Quan vaig començar a fer la meva tesi doctoral, que estava focalitzada en unes mineralitzacions en unes mines abandonades, per accedir a elles ho havia de fer amb un equip especialitzat d'espeleologia. I us podeu imaginar que a casa, especialment els pares, sobretot la mare, molta gràcia no li feia. Però la seva imatge que tenia de mi era aquesta. El meu fill és un Indiana Jones. Home, doncs no. Els geòlegs no som Indiana Jones. Però sí que és cert que aquest personatge va estar basat en aquest home. Aquest home és el Roy Chapman, era un paleontòleg que la seva investigació la va portar a cap a Mongòlia. Quan m'ajunto amb amics, abans eren els divendres, ara amb això del Covid ja sembla que s'ha acabat, però tenen força interès pel que faig i em pregunten, Didac, i què estàs investigant ara? Llavors jo començo a explicar d'una forma així planera, que m'entenguin, però un es comença a animar. I al cap d'una hora de fotre un rotllo que ningú s'ha enterat, la cara que s'hi queda és el Didac no està bé del cap, però és un geni. Home, tampoc. Els científics acabem sabent del que sabem. A mi si em pregunten per bacteris, poc us podré dir. Sé de geologia i no de tota la geologia. Estic molt especialitzat en temes particulars de la geologia. Què succeeix quan vaig a escoles a parlar del que investigo, del que treballo, amb nens? Jo els pregunto, quina imatge teniu d'un científic? Doncs els nens tenen aquesta imatge de nosaltres. Homes grans que es dediquen a crear bombes per fer el mal. Ma tampoc. La idea del científic és fer el bé per la societat. No som octogenaris terroristes. Però fixeu-vos en la figura de l'home. Encara està molt present a la societat i en la part de la ciència. No és cert. Hi ha grans científiques. Us fico l'exemple de la Carmina Virgili. Va ser la primera dona catedràtica de la Universitat d'Oviedo, la tercera dona catedràtica de tot el territori espanyol i la primera dona catedràtica en l'àrea de geologia en tot el territori espanyol. Hi ha grans científiques i també hi ha grans geòlogues. Això ho veig diàriament a la docència que dono. La geologia és una carrera tant de dones com d'homes. Però què fem els geòlegs? Doncs investiguem la Terra, la seva història, la composició i estructura, els processos que succeeixen des de les parts profundes fins a les superficials. Estudiem els processos ignis, els metamòrfics, els sedimentaris, la paleontologia, la mineria, els recursos hídrics, els impactes ambientals. Si jo us poso aquesta imatge, que aquí tenim una imatge de la falla de Sant Andrés o de la ciutat de Tòquio, i us pregunto, on hi ha més geologia? Sé que no em podeu respondre, o no us escoltaré, però per experiència el 90 i pico % acostuma a dir que a la falla de Sant Andrés hi ha molta geologia. Esteu segurs? Aquí tenim una imatge quotidiana, una imatge que fins fa poc era quotidiana. Això d'estar als bars costa, més ara amb la Covid, però força quotidià. Però vull que us fixeu en aquesta noia, aquesta sentada, potser no us hi fixeu molt bé, faig una ampliació. Porta un anell amb un diamant. D'on surt aquest diamant? Doncs surt de la Terra. Surt d'explotacions com aquestes. Imagineu o mireu el gran forat que s'ha de generar per obtenir només aquesta porció de diamant.
La resta de roca que s'ha extret són residus. En l'exploració, explotació i gestió d'aquests residus, aquí entra el paper del geòleg. Torno un altre cop en aquesta imatge. Fixeu-vos en aquest home que està agafant un smartphone. Diria que el 97-99% dels que m'esteu escoltant, tots teniu un smartphone. I què porta aquest smartphone? Doncs el 40% està generat per plàstics, plàstics que venen del petroli. Necessitem els geòlegs que explorin i explotin aquests jaciments petrolífers. Un 40% de metalls, també necessitem geòlegs. I materials ceràmics, que també necessitem a geòlegs. Les pantalles estan fetes d'indi, també porten estany, i són una mescla d'òxids que fan un fil transparent però que és conductor a l'electricitat. El vidre, també porta vidre, ja està fet de sílice, alumini, que l'alumini i el potassi fa augmentar la resistència d'aquest vidre. I el color de les pantalles, perquè veiem el color, està constituït de forces elements de terres rares. Litri, lantànid, disprosi, terbi. Ara entrarem en aquest aspecte. Les bateries. Actualment s'està fent molt d'ús de bateries de liti, són molt més duraderes. La part electrònica, tota la part de xips, aquí tindríem or, coure, plata. També altres metalls com terres rares, com seria el disprosi, el terbi, que s'utilitzen en la part del micròfon i també en els imants que contenen. Altres elements serien arsènic, antimoni, fòsfor, gal·li, per al tema dels xips, les soldadures fetes de plom i estany, i les carcasses tenen plàstic, petroli, que ve del petroli, i també altres elements com per exemple el níquel. Així que ja veieu que el 100% del nostre mòbil ve de la Terra, ve de la geologia. Necessitem els geòlegs per entendre com extreure tot això i com aprofitar tots aquests metalls. Cada cop necessitem més metalls. Aquí veiem una evolució en temps i l'increment de certs elements. En el 1700 ja podeu veure que l'ús de metalls era relativament inferior al que utilitzem ara. I recentment s'han estat utilitzant una sèrie d'elements que en diem elements de les terres rares. Però, tot i això que us he explicat, és molt habitual que em pregunten Dida, sí, està molt interessant això, però quines sortides professionals té un geòleg? A què es pot dedicar un geòleg? Doncs mireu, ens podem dedicar als recursos naturals, a l'energia, les renovables i no renovables, a l'exploració i explotació de minerals, metalls i roques industrials. Són molt necessàries per la indústria tecnològica i també per la construcció. Els recursos hídrics, per l'exploració i explotació d'aqüífers, però també per l'impacte ambiental que l'home genera. En el camp de la construcció en diem geotècnia i podem treballar en obres públiques, infraestructures, en la construcció de ponts, carreteres i túnels, i també embassaments i en zones de ports. En obres civils, per la construcció d'edificis, necessitem els geòlegs que estudin el terreny perquè aquests ponts, aquestes cases, no es caiguin i es vinguin al terra. També en el medi ambient hi ha un aspecte molt interessant i és de futur, que és el magatzematge de residus, com puguin ser els residus nuclears. En aspectes relacionats amb la contaminació d'aigua, de sol, aire, que això té molt a veure amb la gestió ambiental i planificació territorial. En riscos geològics, tant sísmics, volcànics, inundacions, tsunamis, despreniments, allaus. També en l'aspecte del canvi climàtic, en el patrimoni natural i cultural. I també, però més difícil d'accedir a nivell laboral, a l'exploració planetària. Així que ja veieu que les sortides professionals d'un geòleg són moltes. Es parla que som
ara se'n parla molt, és una generació dels millennials. A mi m'agrada més parlar de la generació geològica, perquè depenem al 100% de la geologia. Si ara us digués on hi ha més geologia, si aquí a la falla de Sant Andrés o a la ciutat de Tòquio, segurament molts em direu, home, doncs a la ciutat de Tòquio, després del que m'has explicat. Però tampoc és així. Vivim rodejats de geologia. A la falla de Sant Andrés hi ha geologia i a la ciutat de Tòquio també. Vivim rodejats de geologia. I necessitem minerals, metalls i materials crítics. Però què és això dels materials crítics? Doncs mireu, la Unió Europea classifica diferents elements segons la importància econòmica i el risc de subministrament. Hi ha elements o materials que són econòmicament molt importants, però no els tenim molt a l'abast. Aquests són els que en diem metalls crítics. I l'exemple, diguem, de metall crític per excel·lència serien les terres rares. Què són les terres rares? Doncs són un seguit d'elements que van des del grup dels lantànids, van des del lantànid fins al luteci, i es diuen elements de terres rares no perquè siguin terres, en veritat són elements químics. Terra s'ha apropiat d'una terminologia que utilitzaven els químics de compostos formats per òxids. I això s'ha anat mantinguent tradicionalment. Però tampoc són tan estranys, són elements que es troben amb força abundància. El que passa és que costa molt de trobar-los concentrats, amb abundància en un mateix lloc, el que en diem dipòsit mineral. Quins són aquests elements? Doncs tenim els elements de terres rares lleugeres, format per el lantani, el ceri, praseodimi, neodimi, promesi, samari. Després tindríem unes altres que en diem terres rares intermitges, que depenent de la classificació poden cobrir part de les terres rares lleugeres, però per excel·lència seria l'europi. I després tindríem les pesades, que tindríem el gadolini, terbi, disprosi, olmi, erbi, tuli, terbi i luteci. Tots aquests elements de terres rares tenen valència 3 positiu, però el ceri també té valència 4 positiu i l'europi té valència 2 positiu. Però per què s'utilitzen? Quina és la seva importància? Per què té tanta importància econòmica aquests elements? Doncs s'utilitzen molt, per exemple, en els catalitzadors dels vehicles. Els vehicles tenen catalitzador perquè tots aquests gasos tòxics fan unes reaccions de catàlisi perquè no siguin tan tòxics. I aquestes reaccions es fan a través d'aquests elements de terres rares, principalment lantani i ceri. També s'utilitzen al refinament del petroli i també com additius en aquest petroli, en aquestes gasolines. En el camp de la metal·lúrgia, en el camp dels vidres i en l'aspecte ceràmic. També s'utilitzen en les energies renovables. Tots els aerogeneradors porten uns imants molt potents, que aquests imants estan fets principalment de neodimi. En sistemes electrònics, per exemple, per les llums, també porten aquests elements. Tenen una importància econòmica en el camp de la indústria tecnològica molt important. Però on els trobem? Qui explota aquests elements de terres rares? Doncs principalment la producció està controlada per Xina. Xina té la producció, explota aquests elements de terres rares i sap com aprofitar d'un dipòsit mineral aquests elements. I Europa depèn al 100% de les explotacions i de les produccions de Xina, perquè no existeix cap dipòsit mineral de terres rares que s'estigui explotant a l'actualitat aquí a Europa. I això és un problema perquè depenem al 100% de Xina. I Xina, amb aquests elements, fa restriccions. Hi ha vegades que no subministra aquests elements. I tenim una dependència molt forta d'aquests elements cap a Xina.
Aquí veiem una mica l'evolució de l'explotació amb quilotonelades d'òxids de terres rares al llarg del temps. En uns inicis, a l'època dels 50, 60, les explotacions estaven controlades per a el que en diem l'era de la monazita. És un fosfat de terres rares i els principals dipòsits els trobàvem a Sud-àfrica, Brasil, Austràlia i Índia. Posteriorment va venir l'era de la bassanita i carbonatites, que són carbonats de terres rares, i la gran producció de terres rares va venir amb el descobriment del dipòsit de Vallanovo, que es troba a Xina. Ja veieu que actualment més del 97% de terres rares a nivell mundial provenen d'aquest dipòsit. Aquí tenim una imatge de l'explotació de les terres rares en aquest dipòsit de Vallanovo, i aquest dipòsit diem que és un dipòsit convencional. Aquestes terres rares estan formades en un dipòsit que en diem de tipus carbonatític, i les carbonatites es formen a partir de magmes que són molt rics en carbonat i acaben formant calcites, que són carbonats de calci, dolomita, que és un carbonat de calci i magnesi, però d'un origen magmàtic. I és en aquest tipus de roques on els elements de terres rares tenen afinitat, formant grans dipòsits. Aquest és el dipòsit de terres rares més gran del món. Però tenim una dependència molt gran. Europa depèn, com us he comentat, de Xina. Llavors, la Comissió Europea, la Unió Europea, ha marcat com unes directrius per intentar disminuir aquest risc de subministrament. La importància econòmica no la podrem canviar. Són importants econòmicament i són necessaris, però sí que podem intentar disminuir aquest risc de subministrament. Una de les directrius és substituir aquests elements per altres elements. Intentar pensar, per exemple, d'utilitzar imants de neodimi, imants d'altres elements. Però això d'aquí té les seves limitacions, perquè, per exemple, amb les bateries o les aleacions, això sí que de moment es pot fer fàcilment. Però hi ha materials, com per exemple els catalitzadors, que de moment no tenim la tecnologia o no coneixem elements que ho puguem substituir. Així que això comporta un cert problema. No podem deixar d'utilitzar terres rares. Un altre input o idea que la Unió Europea està suggerint és la d'explorar nous o explorar dipòsits minerals en la Unió Europea, ja que actualment no hi ha cap dipòsit que s'estigui explotant. Ja veieu que en tota Europa existeixen dipòsits de terres rares, però cap d'ells és com el que hi ha a Xina. No hi ha cap aquí a Europa com aquest. I l'altre és el reciclatge de terres rares, o dipòsits que en diem antropogènics. I aquí us fico un exemple, en aquest cas amb l'or. En una mina d'or podem arribar a obtenir fins a 5 grams tonelades d'or. Però en un abocador electrònic podem arribar a tenir entre 200 i 250 grams tonelades d'or en els circuits dels ordinadors i fins a 300-350 grams tonelada d'or en els telèfons. És a dir, que estem parlant de 100 vegades més enriquit amb aquest or en un abocador que no en una mina, diguem, convencional. Però aquí també hi ha un problema. Com podem extreure aquests elements de terres rares d'aquests sistemes electrònics i separar aquests elements d'altres elements? Això s'està investigant molt, de moment no tenim la tecnologia, però sí que s'està investigant amb bacteris selectius, bacteris que els agrada, diguem, menjar l'or o menjar la plata o menjar diferents elements, però encara no tenim la tecnologia per poder fer això. Us ficaré alguns exemples d'aquests dipòsits que trobem aquí a Europa i especialment aquí a Espanya, a Catalunya. Un d'ells són els dipòsits de bauxita. La bauxita
és un dipòsit que s'explota principalment per l'obtenció de l'alumini, però pot tenir continguts de terres rares. I addicionalment es podria explotar aquests elements de terres rares. D'això en diem dipòsit no convencional, és a dir, un dipòsit que explotem un element en particular, però com a subproducte podríem obtenir beneficis, per exemple, amb terres rares. Doncs a la zona de Catalunya, entre la depressió de l'Ebre i la depressió del Vallès-Penedès, existeixen diferents dipòsits de bauxita i fa poc, en el 2018, van trobar que en aquests dipòsits n'hi havia fins a 800 ppm de terres rares. És a dir, d'un milió d'elements, 800 corresponen a terres rares. No està gens malament. Un altre exemple encara més espectacular s'ha trobat a Gran Canària, en roques volcàniques i amb les roques que en diem paleosol formades per sobre d'aquestes roques volcàniques. S'han format per la degradació o l'alteració meteòrica d'aquestes roques volcàniques. I s'ha arribat a trobar fins a 1.600 ppm de terres rares, molt enriquides. Això conforma aquests dipòsits, veu, aquest tipus de roques, com a dipòsits no convencionals. Un altre exemple que s'està investigant ara actualment, amb un projecte d'aquí espanyol, s'està realitzant a la zona de les Guilleries, al costat del massís del Montseny. S'han trobat fins a unes 300 ppm de terres rares i s'ha trobat força abundància de lanita, que és un silicat de terres rares. I això es troba en unes roques, que en aquest cas són magmàtiques, són ígnies, però no són volcàniques. Aquest magma no acaba extruint a la superfície. Aquest magma acaba cristal·litzant dins de la terra en forma de dics, diem roques hipoabissals. I un altre exemple, però això de moment no és un dipòsit no convencional, seria més tractat com un dipòsit antropogènic i tractat també com a residu, com el reciclatge d'aquestes terres rares. Fa poc s'ha investigat i s'està continuant investigant les terres rares acumulades en les carreteres per la pol·lució dels vehicles. I hem dit que aquests elements els trobem en els catalitzadors i quan es fa totes aquestes reaccions de catàlisi o la degradació d'aquests catalitzadors poden acabar aquests elements de terres rares acumulats en els polsims de carretera. Doncs s'ha fet una investigació i s'ha trobat també forces continguts d'elements de terres rares i en aquest cas els minerals que habitualment estan formats per ceri i lantànid estan formant partícules, diguem, separades. O sigui, aquí el procés de separació seria molt més fàcil que no dels sistemes electrònics. Però tot això encara s'està investigant. Per tant, com a conclusió, les terres rares són necessàries, la tecnologia i la indústria tecnològica necessita terres rares i la Unió Europea té una dependència molt forta d'aquest subministre d'elements de terres rares. Encara n'hi ha molt a investigar i molt a aportar en aquest aspecte. Moltes gràcies.